Perquè el millor del fred és entrar en calor. Ara, cacaulat calent. Ara, cacaulat. Advocat fent pràctiques. Necessito aquesta corbata. Li parla una bloguera de moda. Està rodejada. Entregui'm aquesta bossa tan cookie. En Vivo podràs comprar les coses dels altres i vendre les teves de la manera més ràpida i senzilla que hi ha. Vivo. Ho visc i després ho venc. Des dels seus primers dies, el teu fill comença a escriure el seu futur. I la lactància materna n'és el millor començament. Per això, com a experts en nutrició infantil, hem desenvolupat el Miron Advance 2 i 3, les úniques en prenutre per després de la lactància. El Miron Advance, perquè el seu futur comença avui. Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Avui el govern ha fet ja la seva primera reunió de treball ordinari després de la presa de contacte de l'altre dia. Ja han anunciat que pujaran el sou dels treballadors públics un 1%. I mentrestant a Madrid el rei Felip VI viu el segon dia de contactes per buscar la manera d'investir el president del govern espanyol, tot i que ja ha admès que serà difícil. Bona tarda, Mònica Terribas. De fet, molt bé, tu també, suposo. Molt bé, molt bé, molt bé. Podríem tenir aquí la bola de vidre, també pel que està passant a nivell espanyol, però ja l'hem desada. Ja has vist que no funcionen les boles de vidre. No funcionen. Amb la Mònica repassarem l'actualitat política, però ens remuntem, si et sembla, Mònica, el dia que vas fer l'entrevista al president Puigdemont. Què et va semblar en la distància curta? Diferent perquè, clar, cada president és diferent, no? I jo no el coneixia, vaja. Crec que l'havia entrevistat com a alcalde de Girona una vegada que vam pujar a fer el programa des de Girona i la veritat és que no l'havia conegut mai. I jo vaig enxampar un dia que portava un acumulat des de dissabte d'un no parar, i quan va arribar a la sala Torres Garcia, que és on fèiem l'entrevista, estava esgotat, no? Perquè havia tingut la presentació del govern al matí, és a dir, havia estat un estrès. És que penses en precedents de dir una persona que un dia al matí, després ens ho explicaràs, perquè també ho va comentar a l'entrevista, que un dia al matí es lleva i a la tarda... Es lleva alcalde i a la tarda és president. I a la tarda és president. És a dir, que no ha tingut temps d'assimilar, de digerir, de... No, i que hi ha una cosa que és fonamental, que quan una persona encapçala una llista, encara que sàpiga que no guanyarà les eleccions, és igual que sigui el PSC ara o el Partit Popular. Hi ha una intencionalitat en el projecte. No, hi ha un domini de totes les qüestions que hi ha damunt la taula per poder anar als mítings, fer propostes... Clar, en el cas de Carles Puigdemont, malgrat ser, evidentment, part en alguns moments de la... De ser clau del procés. I de la negociació, amb Junts pel Sí fins i tot, és una persona que no tenia al cap què passa en aquest país en el seu conjunt. I aleshores, de cop i volta, t'has de fer la idea que tu ets el president del país. I això suposo que en aquells 4 dies era molt difícil de fer aquest exercici. Com estava ell abans de començar? Jo diria que la paraula era cansat i esgotat, no? I et van portant d'una cosa a l'altra i segui aquí, ara li faran una entrevista d'una hora i mitja. Una hora i mitja? Com? Una hora i mitja? Sí, una hora i mitja. Una hora i mitja? No ho semblava, en l'entrevista, esgotat? No, i a més, jo crec que l'entrevista gens esgotat se'l va veure, però en la prèvia, com és normal, és a dir, ara què toca? Toca això. Ah, d'acord, pum. S'asseuen i cloc, i realment l'entrevista va respondre i va anar bé. Escolta, et sembla que veiem alguns fragments d'aquesta entrevista, després tenim oportunitat d'anar-los comentant? Sí, perquè jo no n'he vist ni un. Va, doncs som-hi, veiem-los. Però el que li puc assegurar és que el dissabte al matí jo estava signant decrets a l'Ajuntament de Girona. I no tenia ni idea del que passaria? No tenia ni idea que me proposaria aquell mateix dissabte el president el que em va proposar. I ha caigut això a sobre? No. Aquest palau? No, caure-me a sobre no. L'impressiona? Hi havia estat jo aquí. Vostè sap que sóc periodista. Jo aquí he vingut moltes vegades. Sí, però és molt diferent estar assegut aquí on està vostè que estar assegut aquí on sóc jo. Sí, és molt diferent. Escolti'm, vostè és el president de la Generalitat. No l'ha trucat Pedro Sánchez? Encara no, sé que em trucarà. No l'ha trucat Mariano Rajoy? No. No l'ha trucat Albert Rivera? No. No l'ha trucat Pablo Iglesias? No. Com s'ho farà per finançar-ho? Hi haurà més impostos? La independència li costarà al ciutadà? Vostè m'està fent unes preguntes que gairebé són, diguem-ne,
perquè li expliqui en la compareixença d'aquí un any, quan hagin preparat tot un seguit de mesures, després d'haver parlat amb el vicepresident d'Economia i Hisenda, amb el qual encara jo no he parlat. Certament, vostè porta 2 dies i ja entenc que avui tots just s'han pogut reunir, per tant, fair enough, que diuen en anglès, doncs entenc perfectament la resposta que m'està donant. Aquí portava bastant estona d'entrevista i jo anava fent preguntes sobre hisenda pública, sobre salut, i li anava veient la cara de dir, escolta, perdoni, deixi'm estar tranquil, saps? Perquè, clar, hi havia preguntes que ell encara no... Deixi'm entrar, no? Deixi'm entrar, Deixi'm entrar al despatx. Pesada, aquesta dona, no? I clar, va arribar un moment que no se'n va poder estar i em va renyar, no? Perquè aquest és el moment en què em renya. I a l'acabar, alguns dels seus col·laboradors diuen l'entrevista ha valgut la pena? Diu un d'ells. No més perquè t'ha renyat. Dic, va, d'acord. En un moment donat, ell dieu, no? Això no és el mateix una entrevista al Palau que una entrevista amb un plató. Sí, expliquem aquesta diferència, també. Perquè tu, en el meu cas també, jo quan estic asseguda al Palau de la Generalitat, que allà hi he entrevistat el Pasqual Maragall, José Montilla, el president Mas diverses vegades, ets el Palau de Govern. El Palau de la Generalitat és el govern del país. No és un estudi de televisió on li podem posar una música de Knock, Knock, Knocking on Heaven's Door, que és una cançó que li agrada, i fer una broma, o dir, escolti, vol que vagi a la perruqueria i fem... No. O sigui, allà només es pot parlar de govern. Per què? Perquè és el Palau de Govern. Llavors, no pots fer una entrevista a la persona. La persona ha deixat d'existir. El que hi ha allà és el president del país. I aleshores, el fet que es feia al Palau de la Generalitat condicionava absolutament l'entrevista. Jo necessitava preguntar-li per les coses que s'estava preguntant la gent des de casa. Com ho pagarem? Què farem amb la hisenda pròpia? En quin moment vostè li dirà als ciutadans paguin els impostos aquí i hi haurà inseguretat jurídica, sí o no? Hi haurà una declaració unilateral d'independència o no? A vostè l'ha trucat aquest o l'ha trucat l'altre? És a dir, el contingut de l'entrevista era necessàriament amb una persona que, malgrat fer 2 dies que sabia que seria president de la Generalitat, ho era. I ho és. Hi haurà una declaració unilateral d'independència? Va dir no. No. Sí, aquest 48% que diu vostè, que de fet, si fos un referèndum entre sí o no, en lloc d'haver fet les eleccions plebiscitàries, veuríem si no seria més, perquè una part dels que es posen en el paquet que no van votar que sí, veuríem si voten que sí, ens permetia iniciar aquest procés. Iniciar aquest procés i poder-lo dur fins al moment de poder convocar la gent al referèndum de la Constitució i les eleccions que permetin la proclamació de la República després. Per tant, descarta una declaració unilateral d'independència durant aquest període en el que ara entrem. És que no està previst. És que no està previst en el nostre compromís electoral fer una declaració unilateral d'independència. Jo crec que aquest és el moment políticament més rellevant de l'entrevista. És a dir, hem caigut en el parany de dir era molt espectacular, si tu vols, sentir-lo dir que no l'havia trucat ningú. I aleshores tothom s'ha quedat amb aquesta qüestió de l'aïllament. L'endemà es van afanyar a trucar-lo Pedro Sánchez, Ximo Puig, etc. i Íñigo Urkullu, l'Endacari Barretxe va dir... Fins i tot el PNB em va sorprendre molt, això, realment. És a dir, de totes les trucades, però que no es van produir... Té la seva història. L'Endacari Barretxe... l'Endacari Urkullu es va equivocar d'adreça. Tu saps això? A veure... Va enviar un telegrama... I no va anar a Palau. I no va anar a Palau. I on va anar? Al Parlament. I el tenia al Parlament. Els telegrames ja és una cosa que ja no és d'ara. No, la veritat és que no. A més, Puigdemont és 2.0, és de tuits. Ja vau parlar justament de l'ús de Twitter. Vam parlar d'això. I aleshores, la declaració unilateral d'independència, que és el moll de l'os del conflicte, perquè si hi ha una declaració unilateral d'independència vol dir que saltes directament al pas de la negociació, això va descartar-ho. I una de les coses que va fixar en l'entrevista que a mi em sembla molt interessant és dir, ara farem un procés participatiu pel qual treballarem el text constitucional. Per ampliar la base social del procés. Per ampliar la base social del procés, per fer-lo participatiu i perquè el dia que sotmetem a referèndum la Constitució de la República Catalana sigui la ciutadania la que voti sí o no en aquesta independència. I realment aquell dia serà el dia que la gent dirà sí o no en aquest nou marc jurídic que superarà el de la Constitució. Per mi aquesta és la part més interessant de l'entrevista. El gruix periodístic de l'entrevista. I hi ha moltes estones de l'entrevista en què surt el periodista. Per exemple, quan va parlar del seu passat periodístic, naturalment,
Carles Puigdemont ha tingut una vida professional al marge de la política, cosa que és saludable, igual que els metges, igual que els advocats. Periodista i emprenedor, en aquest aspecte. I des d'Espanya, el mateix dia, s'havia retret que ell havia estat un emprenedor amb alguns projectes, Catalunya Today, etc. És a dir, tothom que ha fet vida professional ha tingut en algun moment, des del que ha fabricat bugies per motos en aquest país, segurament el moment en què les fàbriques de components de motos han anat avall, l'administració els ha ajudat, perquè el sector no tremoli. I això l'administració espanyola, catalana, de totes les comunitats ho fan amb els seus sectors estratègics. Per tant, el de la comunicació és un d'aquests sectors estratègics. Ell va entrar en molts de detalls sobre la seva etapa anterior i també sobre la seva vida. Clar, perquè jo li vaig preguntar, a partir d'ara vostè tuitejarà al mateix nivell que ho feia ara? Tindran una altra cadència, va dir, els tuits. Ja la tenien els darrers temps, perquè no és el mateix Elena García Melero, quan potser t'hagués enxampat, que no et va enxampar, quan era joveneta fent tuits, que ara, perquè ara saps que tens una responsabilitat en un mitjà públic i, per tant, no tuiteges amb el mateix impuls. No, però ell va subratllar justament la panoràmica que li donava la feina de periodista exercida durant tots aquests anys. Segur que et permet tenir una idea global de les coses, però també és cert, i això ho veurem amb el govern que tenim ara, que és un govern molt polític i molt poc tècnic, que la part tècnica dels governs les han de fer les segones figures quan tens un govern tan polític. Carles Puigdemont és un perfil polític, Oriol Junqueras és un perfil polític, Neus Munté també ho és a dir, i Raül Romeva també, i tots els consellers i conselleres que formen part d'aquest govern tenen un perfil molt polític perquè la batalla serà política, no tècnica. Absolutament. Ara, els tècnics estan per sota, Després parlem també dels tècnics. En qualsevol cas, parlant de membres del govern, peces claus, com per exemple el cas de Neus Munté, que justament ahir la tenies a Catalunya Ràdio, que avui ha parlat després del Consell de Govern, sembla que ja no es parlarà tant, a partir d'ara, dels 18 mesos famosos. És a dir, se n'ha parlat, però potser això ara pot ser una cotilla. El problema d'un govern format per dos partits independents és que la nostra professió, els periodistes, tendim a buscar sempre les contradiccions entre uns i altres. Cada vegada que tens un membre del govern o d'un partit al davant, vas a veure si realment quadra el discurs de la gent d'Esquerra amb la de Convergència i la de Convergència amb la CUP, perquè part de l'acord de l'estabilitat pivota sobre això. I aleshores, qualsevol matís que fa Oriol Junqueras respecte als 18 mesos... Ens encanta. Ens encanta. I ens encanta posar els dos talls enganxats i veure quina és la diferència. Que Junqueras diu, en 18 mesos es pot fer, i Neus Munté diu... O l'altre dia vostè va dir, i avui ha dit... I avui ha dit que si no és amb 18 seran 19. Ah, ja no són 18. En el programa posava 18. Ja no són 18, són 19. Doncs tot això forma part una mica d'una vida que és molt aliena a la gent que ens està mirant. Perquè la gent que ens està mirant ara, segurament el que vol és que el que passi en aquests 18 mesos passi amb tranquil·litat i es facin bé les coses. I sobretot viure millor. I la gent que està a casa no comptarà els mesos. Comptarà que les coses facin bé. Què deia Neus Munté sobre els 18 mesos? Que tranquils. I els 18 mesos és un termini efectivament no orientatiu, sinó treballat i pactat en el full de ruta, però és un termini que ens hem dotat per poder treballar, però sabent que l'important és fer-ho i fer-ho bé. Dit això, si pot ser amb menys temps, millor. Això també s'ha dit, i ningú aquí hi ha trobat una contradicció. S'ha dit que si en lloc de 18 mesos poden ser 16, doncs millor que millor. Però si en lloc de 18 necessitem una mica més de temps perquè descobrim que determinades qüestions són més complexes de les que ens pensàvem o cal més debat per tal de fer-les encara més ben fetes, on està el problema? Per tant, això dels 18 mesos ara ja potser s'ha explicat ja prou, no? És a dir, ja ho tenim clar. Seran 18 mesos, però no tenen per què ser exactes 18 mesos, poden ser una mica més, poden ser una mica menys i... Però la pressió acabarà arribant si algun dels actors polítics d'aquest pacte, sigui la CUP, sigui Esquerra en un moment donat o Convergència, comença a trobar desajustaments. Llavors s'utilitzaran els 18 mesos. No s'està complint allò que es va pactar. No, estem anant prou ràpid. Està per escrit en la declaració. Està per escrit, no sé què. Vull dir, tot això tornarà a aparèixer, a mesura que passin els mesos. Per què? Perquè els condicionants que té aquest govern, digue-li pressupostos, digue-li finançament, els condicionants que vindran per un govern espanyol que en un moment donat dirà ara se'ls hauria de pagar això
Doncs mirem ja a veure què veurem. fan, etcètera, perquè aquest joc hi jugaran des del govern espanyol, com és normal i legítim, perquè faran servir les eines que tinguin per aturar el procés, segurament condicionarà l'obra de govern. Això és inevitable, no? Perquè si no tens diners per pagar les farmàcies, estarem uns dies patint, que no seran les farmàcies, però... Que ja estem acostumats, d'altra banda, desgraciadament. Hi ha altres proveïdors I tant. que també cobren tard i potser no són tan públics. I els que han quedat pel camí. Bé, en qualsevol cas, com dèiem, el govern s'ha posat a treballar, estem parlant d'aquests 13 consellers, 7 de Convergència, 6 d'Esquerra Republicana. A proposta de? A proposta de. Fem una mica de repàs de qui és qui i també quines són les peces claus del govern, algunes de les quals potser no són prou conegudes. Jo crec que els que tenim més al cap, les persones claus de govern, evidentment, tenim al cap a Oriol Junqueras, a Raül Romeva, a Neus Munté, que són els tres que dominen les tres grans àrees, sota les quals hi ha, evidentment, perfils molt independents, com el mateix Toni Comín. Ara veiem a Neus Munté, sota ella hi haurà també la Conselleria d'Ensenyament i la de Salut, que són les dues grans àrees estratègiques, juntament amb la de Cultura, que té a Santi Vila al capdavant, que és un perfil, evidentment, d'una persona amb molta formació i amb un perfil molt polític també. I jo crec que tots els consellers i conselleres d'aquest govern, a proposta de Convergència o Esquerra, tenen aquest perfil combatiu, molt combatiu. Però hi ha algunes figures d'aquest govern que potser no destaquen tant per desconegudes i que tenen una experiència política molt llarga. Qui són? Val la pena que ens aturem amb dos noms, Joan Vidal i Jordi Baiget. El secretari del govern. Som-hi. Jo crec que Joan Vidal de Siurana, que és una persona que segurament el ciutadà és ell, ara el veiem en imatges, la gent no està tan habituada a veure'l perquè és un home molt discret, és un home molt prudent, no fa grans intervencions públiques, no ho ha hagut de fer perquè ha estat una persona molt directa de l'equip del president Mas, assumeix la secretaria del govern amb una experiència llarguíssima al costat d'Artur Mas i per tant coneix bé i serà molt útil a Carles Puigdemont perquè forma part d'un engranatge de govern important. I Jordi Baiget, que és el titular de la Conselleria d'Empresa i Coneixement, que també era fins ara el secretari de govern i que és una persona també de molta confiança del president Mas. Jo crec que aquestes dues figures evidencien que el disseny d'aquest govern estava fet per Artur Mas i Oriol Junqueras, claríssimament. I que, per tant, en aquest relleu també de funcions, en aquest moment en què Artur Mas fa el pas al costat i arriba Carles Puigdemont, seran figures que ajudaran en aquest procés. Segur. És a dir, jo estic convençuda que serà un coixí de suport i d'experiència molt important per Carles Puigdemont, però que evidencien que eren persones de màxima confiança del president Mas, en el sentit que tenien molta experiència en situacions de crisi, perquè han estat el nucli dur al voltant del president Mas quan han tingut conflictes. I Oriol Junqueras ha fet el mateix. Amb altres persones, en aquest cas Pere Aragonès i també Lluís Salvador. Pere Aragonès és una persona molt jove, però que jo recordo perfectament quan es va negociar l'Estatut del 2006, del 2003 al 2006, hi ha algunes figures claus en la negociació d'aquell estatut i de la part econòmica. I Pere Aragonès ja era una persona que estava en aquell moment d'una manera molt activa en la negociació. És a dir, que prové de les Joventuts Nacionals d'Esquerra Republicana, de les Joventuts d'Esquerra, però en realitat és una persona amb molta experiència ja. I una cartera importantíssima, la que assumeix Oriol Junqueras. Que assumeix Hisenda. La Hisenda pròpia, una de les lleis que s'ha de fer justament els pròxims mesos. Bé, aquest cap de setmana hem viscut també el comiat d'un polític que portava 30 anys de carrera política, com és Josep Antoni Duran i Lleida. S'han viscut moments emotius en el seu comiat. Si et sembla, ho recordem i després ho comentem. Amb un petó ben fort, vull agrair la paciència, escalf i amor de la meva família. Avui m'aparto de la responsabilitat política de ser president del vostre comitè de govern. No deixo les meves idees i no deixo les meves conviccions. Militaré unió mentre tingui vida. Que emocionat estava Josep Antoni Duran i Lleida. Gairebé no li sortien ni les paraules. I és normal. És una persona que ha dedicat tota la seva vida a la política, a Unió Democràtica, a liderar. En una entrevista que va concedir a La Vanguardia l'endemà, explicava el sentiment de dir jo he estat líder de la meva formació i he estat una persona que m'he sentit líder, no? I aquí, en aquest moment,
fa un pas enrere, algú feia aquesta reflexió, des del fracàs d'haver perdut unes eleccions, tant al Parlament de Catalunya com a les Corts Espanyoles, i això és dolorós. És dolorós en si mateix. Malgrat les enquestes, semblava que ho preveien des del mateix partit. És a dir, Artur Mas fa un pas al costat, havent guanyat les eleccions Junts pel Sí i havent tingut la capacitat de tirar endavant el projecte que ell ha defensat. Això no és un pas al costat. En el cas de Duran i Lleida és doblement dolorós, perquè no. Ha perdut les eleccions 2 vegades i a la seva formació no té representació parlamentària. I és molt diferent, efectivament, que tu decideixis voluntàriament fer un pas al costat quan t'han donat un suport, diguem que els electors, que quan els electors no t'han donat aquell suport necessari perquè tu no haguessis de decidir en un moment donat marxar. De tota manera, Duran i Lleida, i jo crec que aquí estava genuïnament emocionat i les reflexions que feia a La Vanguardia, malgrat que el titular era frontista, era d'enfrontament amb Artur Mas, i jo crec que no era la intenció de Duran i Lleida, en absolut. En la resposta estava matisat. Sí, en la resposta, però el titular era si Jordi Pujol m'hagués triat a mi hauria estat millor opció, però quan miraves com estava formulada la resposta... Deia, i segurament Artur Mas pensa el mateix. Si li haguessin preguntat a Artur Mas diria això, i si m'ho pregunten a mi... Jo crec que Duran i Lleida fa temps que tenia intenció de retirar-se. Jo recordo converses amb gent d'Unió Democràtica ja fa 4 anys dient en Josep Vendrell es retirarà. I aleshores jo crec que els esdeveniments que s'han produït a Catalunya l'han obligat segurament a posposar la decisió i que ara, malauradament, han estat les urnes les que han pres la decisió per ell, perquè no la pren ben bé ell, aquesta decisió. Si Duran i Lleida hagués obtingut representació parlamentària, no se n'hauria anat. No, evidentment. Per tant, han estat les urnes les que han pres la decisió per ell, però ara emprèn una vida segur professional llarga. També apassionant, suposo. I amb experiència molt... Es dedicarà, deia, a l'empresa familiar, a la consultoria... I a la consultoria, sí. Veurem. Bé. I a la disposició d'Unió Democràtica el que es pugui esdevenir. Per tant, ja veurem si s'ha acabat Duran i Lleida polític, eh? D'acord, tindrem temps de parlar-ne. Què passa al govern espanyol? Què passa a nivell del Congrés? Què passa amb aquesta ronda de contactes que, de moment, no estan satisfent? Sembla que hi ha un autèntic embolic per trobar a qui investir president també a nivell espanyol. I no serà fàcil, eh? Jo avui m'he trobat per casualitat una persona del món econòmic que se n'anava a Madrid justament a tenir entrevistes amb persones de l'àmbit polític i havia descartat del tot que hi hagués un govern de coalició. El macrogovern de coalició. Sí. I l'escenari mental és... El que convé ara és un govern, encara que sigui d'esquerres mínimament sòlid, per resoldre una legislatura curta. Però estabilitat. Però el que no convé gens són les eleccions. Per tant, si volen fer una legislatura curta, que la facin. I que la facin amb Podemos, amb el suport de Ciutadans, com sigui. I que resolguin 2 o 3 problemes, i després ja veurem què passa. És a dir, hauran de prendre nota del que potser ha passat aquí, que a última hora s'hauran de fer gestos d'una banda, de l'altra... La diferència entre el que ha passat a Catalunya amb Junts pel Sí i el que passa amb el PSOE és que Junts pel Sí era una roca des del punt de vista de la negociació i PSOE no és una roca des del punt de vista de la negociació. És a dir, que dins del PSOE hi ha gent que no està d'acord amb els procediments de Pedro Sánchez. Hi ha molta divisió. I que Pedro Sánchez, dins del seu partit... Està qüestionat. Té alguna gent al costat i alguna que no. I que Mariano Rajoy està sol. Sol. Perquè no té algú que li diu va, seiem-nos a parlar, no. Pedro Sánchez li recorda cada 5 minuts que tu, Red Bull té d'ales, no? Sí. Li deia ahir, Red Bull, tu ets el Red Bull dels indepes. I et dic que no i no. I et dic que no, noi. I sense el PSOE no se'n surt. De fet, quan Rajoy parla, pels temps verbals que utilitza, ja s'endevina que no... Ja parlen passat. Ja parlen passat. Ja parlen passat. I aquí Pedro Sánchez s'ha de veure com articula un acord, si és que se'n surt, amb Podem, per poder tirar endavant un govern d'esquerres amb el suport de Ciutadans, que ja li ha dit que tota la qüestió territorial ha quedat fora. És a dir, el compromís de Podem de tirar endavant un referèndum en Catalunya no està en l'equació. D'altra banda, avui acaba aquest termini perquè Podem pugui aconseguir aquests 4 grups parlamentaris que vol. Improbable. I que de moment és molt improbable perquè tant PSOE com PP com Ciutadans ja li han dit que en absolut. Aquesta és una qüestió que condiciona més en Comú Podem, Compromís i Marea, que no pas Podem. És a dir,
Podem té 69 diputats i diputades al Congrés dels Diputats. I si han de tirar endavant la legislatura sense grups parlamentaris, estaran incomplint el compromís que tenen amb els grups parlamentaris com En Comú. En Comú tindrà el problema d'identitat, perquè En Comú va tirar endavant amb la promesa a l'electorat català que ells defensaven un projecte propi amb un grup propi. El problema En Comú Podem el tindrà amb el seu electorat, no Pablo Iglesias amb el seu electorat. En absolut. Són problemes diferents. I després hi ha una altra cosa, que és que Pablo Iglesias té un electorat molt fràgil en el sentit següent. Com que no han governat mai i tu els hi has promès la revolució, si tu a la primera ocasió que tens, no per governar, sinó per donar suport a un govern o per governar en coalició, incompleixes alguna de les teves promeses, aquell electorat que ha vingut amb tu buscant una alternativa realment de canvi revolucionari, se n'anirà. En canvi, el votant d'una formació que ha governat i que sap que allò que t'ha promès en unes eleccions després no compleix, que això ha passat amb el PSOE, amb el PP, amb Convergència, amb tots els partits que han governat, és un electorat molt més malejat i que assumeix molt millor aquestes qüestions. De tota manera, quan estàvem a les portes del Vindé, es parlava de les eleccions que acabarien amb el bipartidisme, no es va acabar del tot després dels resultats del bipartidisme i tal i com estan les coses... Sí s'ha acabat perquè cap dels dos sols se'n surt. No, no se'n surten, però de tota manera tampoc els altres són suficientment forts per resoldre aquesta equació i, per tant, per trobar una fórmula en què no hi hagin com dues fortaleses clares. Estem parlant de dos caps visibles, estem parlant d'un Mariano Rajoy o d'un Pedro Sánchez. Però t'he de dir que l'altre dia em sembla que era Revilla, el president de Canàbria. Sí, recordem el que ha dit. Sí, recordem-ho perquè no estic gens d'acord amb el que diu. Quería hacer un pequeño desahogo personal, porque ya saben que tengo la costumbre de decir lo que pienso, y estoy un poco alucinado ante esta campaña que veo contra este hombre prácticamente de todos los medios de comunicación. A mí me recuerda un poco a la película aquella de Gary Cooper de Solo ante el peligro, con la diferencia de que Gary Cooper iba por un pueblo del oeste y estaban todas las escopetas en las ventanas de los Drestor, aquellos que había, de los casetos que había. Bueno, ahora son rascacielos y en cada ventana pues está el IBEX 35, está el enemigo propio que también tiene alguna escopeta preparada, está naturalmente todo el PP, todos los fenòmenos mediàtics, a por este hombre. No t'agrada aquesta comparativa que fa? No, perquè crec que no és Pedro Sánchez qui està sol davant del perill. És a dir, jo crec que al mig de... A veure, vols que veiem la imatge? Va, veiem la imatge? No, no. Per tu aquest no és Pedro Sánchez. No, aquest és Pedro Sánchez, és Mariano Rajoy, és Pablo Iglesias, és Ciutadans, Albert Rivera, perquè tots ells saben que si van a les urnes, potser estiguin més sols encara. És a dir, si els qui no hagin contribuït a la governabilitat perdran, els qui no els haurà premiat les urnes encara faran un pas enrere, els qui no hauran estat capaços d'assumir la complexitat del seu propi electorat, Pedro Sánchez, perquè va des de Susana Díaz fins a Miquel Iceta, també estaran més sols. És a dir, són cadascun d'ells. Per tant, podríem dir que el xèrif és l'urna. L'urna està segurament més buida que mai. I alerta que es poden quedar tots més sols encara si van a unes altres eleccions. I això ho saben. Per tant, arribaran a on arribin, sabent que unes urnes els poden deixar pitjor del que estan. En el cas de Mariano Rajoy, que és la força que ha guanyat aquestes eleccions, malgrat ningú vol donar suport a la candidatura de Mariano Rajoy, quina és la concessió que hauria de fer per aconseguir, quan ja és, diguem, essencialment per les bases dels mateixos partits que no li volen donar suport, tret de Ciutadans, que no l'investiran president? És a dir, de cara a uns possibles comicis, perquè si Mariano Rajoy ha guanyat, podríem pensar, podria sortir beneficiat amb unes segones eleccions. Saps què passa? Que de la mateixa manera que la CUP en el seu programa electoral no parlava d'Artur Mas, no en parlava,
Després a la campanya sí, però en el programa, tu llegeixes el programa de la CUP i no diu no investirem Artur Mas. La campanya del PSOE està basada en un eslògan que diu fem fora Rajoy. Per tant, si tu et presentes en unes altres eleccions, o has mutat, en 2 mesos has mutat, o et desacredites. Estaràs desacreditat si ho fas. Si mutes, et desacredites. Aleshores, PP i PSOE no tenen cultura de gran coalició. Haurien de mutar durant 3 mesos. Absolutament, amb els costos que suposaria per un PSOE, t'ho imagina't. Ciutadans té en la seva identitat la defensa de la unitat territorial d'Espanya, perquè d'aquí neix i amb això han estat coherents. Per tant, qualsevol pacte que passi per fer cap concessió al problema català, el seu electorat cau. Absolutament. I Podem exactament el mateix. Per tant, si anéssim a unes segones eleccions, qui creus que... Quin dels 4 partits, aquests 4 que ara tenen la clau de la governabilitat, podria sortir beneficiat? Beneficiat? Sí. Jo crec que cap d'ells, És que és molt difícil l'equació en Jo aquest moment. no crec que els resultats canviessin gaire. No crec que canviessin gaire. Jo també penso que no canviarien gens. Crec que Podem fins i tot podria recular una mica, el PSOE podria recular una mica, i les forces territorials podrien enfortir-se. Perquè les forces dels territoris que s'han quedat, en alguns casos, per exemple, en el cas d'Euskadi, no? Bildu, doncs, que ha tingut una davallada molt forta, veuríem que passaria en una segona ronda. Aquí, la força que té en Comú Podem, si en Comú Podem no pot arribar a fer un grup parlamentari propi i l'electorat d'aquí veu que quan arriben al Congrés, donde dije digo, digo Diego, alerta. Sí, després de la notícia hem conegut avui d'Arnaldo Otegi, per exemple. Sí, podrien haver-hi altres elements que... No crec que cap dels 4 grans partits els convinguin unes altres eleccions. Això és el que els deixa en la posició de Gary Cooper. Absolutament. A tots. Escolta, doncs, Mònica, en continuarem parlant la setmana que ve i no crec que la setmana que ve tinguem la solució. A veure si podem, a veure si... Però no em sembla a mi que puguem canviar de temàtica. Gràcies, Mònica. Fins la setmana que ve. Ahí...